Des de fa molt temps, moltes famílies de Carcaixent, més de les que seria desitjable, pateixen conseqüències d'una crisi econòmica salvatge que arriba en molts casos a abocar a famílies completes a viure per baix del llindar de la pobresa. Si aquestes condicions no surten dures d'acceptar i de viure cada dia, ens posem en la pell d'aquells que, en unes dates tan significatives com en les que s'acosten, el 4 de desembre, s'acostaven. Sobretot per als infants, no poden posar un plat de menjar calent en taula o fer un regal, per mínim que siga als seus fills per a que puguen sentir-se com la resta i no siguin les víctimes d'una situació tan dura com la que viuen desenes de famílies de la nostra ciutat. Des del grup municipal Bloc Compromís volem demanar a l'equip de govern que adjudiqui una partida extraordinària per elaborar una campanya que podria dir-se cap família sense menjar, cap xiquet sense somriure o una cosa així. Com a proposta aportem les següents idees. 1. En primer lloc, l'elaboració de llista de famílies amb necessitat manifesta que els tècnics consideren que, de no ser per aquest programa, tindran complicat proveir-se d'aliments en aquestes dates. 2. Acorda diversos comerços de la ciutat per a bescanviar tiquets per menjar que abonaria l'Ajuntament. Els períodes que caldria acordar serien els destinats a fer un dinar de Nadal típic, com pugui ser el caldo d'ulla. Acords. 3. Acorda amb diversos comerços locals de joguets i papereria per tal d'adquirir regals de Nadal per a xiquets en 3 grups d'edat. Primera infància, de 5 a 10 anys i de 10 fins a 14. Els presents no caldria que foren ni tots joguets ni tampoc coses grans o cares. Pot donar-se material escolar o esportiu, per exemple. Des de Compromís, ens brindem a col·laborar en tot allò que sigui necessari en qualsevol aspecte per tal de servir d'ajuda a la ciutadania i de donar resposta a una necessitat que considerem que l'Ajuntament de Carcaixent ha de fer front. D'altra banda, ens agradaria poder suggerir que no se'n faci publicitat amb les famílies afectades. La informació pot donar-se fins i tot als mitjans sense que cap de les famílies hagi de fer públic que ha rebut aquesta ajuda. Esperem que atenguen aquesta petició el més pront possible i que compten amb nosaltres per a dur la proposta endavant.